Què tal? Com esteu? Benvinguts de nou a Mickey Madin Bàsquet, el teu canal de basquetbol en català. Avui, per fi, sé que he tardat uns quants dies, però he tingut un fin de impossible, demanem disculpes des de l'organització del canal perquè, bueno, hem tardat més del que hauríem en penjar aquest vídeo de resum de la jornada doble d'Eurolliga, però ha estat impossible per tema de temps, per tema d'horaris, però no patiu perquè el contingut sempre el portem i avui per fi el tenim. Resum de la jornada doble de l'Eurolliga. Comencem. Bé, el que farem no serà com els altres partits de resum d'Eurolliga, sinó que canviem una mica el format. En comptes d'anar partit a partit, com que són tants partits, al final anirem equip a equip i repassant una mica la setmaneta de manera ràpida. Així que, sense esperar a res més, comencem amb l'Alba de Berlín, que va tenir dos partits, una a casa contra l'Asvel, l'altra fora a casa, també, contra el Fenerbahce. L'Asvel va guanyar 84-79, el Fenerbahce va perdre l'equip d'Israel González 71-78. Contra l'Asvel, destacats Mateo Españolo, que vam parlar d'ell com a possible fitxatge al Real Madrid per suplir Andrés Feliz. Va estar molt bé Martin Hermansson amb 21 punts, Españolo amb 16 punts, 4 assistències, Tim Schneider, els alemanys, disculpeu-me, 11 punts, 4 rebots, Travion Williams, 12 punts, 11 rebots, 6 assistències, més 30 de més menys, 19 de valoració pel que va ser quasi fitxatge del Barça. En el partit de l'Alba contra el Fenerbahce, Mateo Españolo va tornar a estar molt bé amb 13 punts, 6 rebots i 2 assistències. Va estar Trevion Williams molt bé, també ha estat una bona setmana pel pivot d'Estats Units, 12 punts, 8 rebots, 4 assistències, una recuperació, 3 pèrdues. Kumatge, 4 puntets, 5 rebots, va estar molt gris. Martin Hermansson, 13, 2, 5, va estar prou bé. M'hagués agradat molta més participació a Gabriele Procida. Bueno, l'Alba aconseguint aquesta victòria contra l'Asvel, ja en tenen la primera, van 1-3, juntament amb París, Milà i Virtus, que va 0-4. Milà, Alba i París són els equips que tenen una victòria i 3 derrotes de moment. Avancem d'equip perquè toca parlar de l'Anadolu Efes, el club turc que ha tingut una setmaneta moguda i complicada. Va haver de jugar contra el Maccabi, 93-91 va perdre, i després va guanyar un autèntic partidàs, 91-89 contra l'Olympiakos. Anem a parlar primer del partit de l'Efes a domicili contra el Maccabi. Jordan Nwora demostrant amb 21 punts i 5 rebots que és jugador Eurolliga i pot arribar a ser amb el temps, amb els pròxims anys, un jugador molt important dins de la competició. Vincent Poirier, que ha despertat aquesta setmana amb 22 punts, 10 d'11 en tirs de camp, 3 rebotets i 23 de valoració. Larkin, 8 punts, 2 rebots, 8 assistències, 0 de 6 en triples, va acabar perdent de 2 l'Anadolu Efes. I el partit contra l'Olympiakos, que va ser espectacular, aquí Shane Larkin sí va aparèixer, va ser el far de l'equip, 24 punts, 2 rebots i 4 assistències, 30 de valoració. Elijah Bryant va aparèixer també, 11 punts, després de l'ascensió, 4 rebots i 6 assistències. I Poirier, al igual que em dic que va estar molt bé contra Maccabi, 7.7 rebots, que no està malament, però en 30 minuts es necessita més aportació i sobretot més intimidació del pivot francès, que va deixar el Madrid per deixar de ser a l'ombra de Tavares. Va anar a l'Efes i sembla que Oturu l'ha passat una mica per sobre. No va jugar aquests partits, però, bueno, veurem com torni. Ha respost bé Poirier, però veurem com torna. I Stanley Johnson, no em vull allargar gaire, que hi ha molts partits i molts equips, però Stanley Johnson no ha començat gaire bé i pot ser un dels possibles noms que veiem que canvi d'equip durant la temporada, però això ja ho parlem en un altre vídeo. Avancem, perquè toca parlar
del Mònaco, vale? Anem a parlar de l'equip del Principat. Aviam, la setmaneta del Mònaco perd contra el Barça 86-71 i destrossa a la Virtus 101-85. Contra el Barça, primer, destacats del Mònaco, que va tenir un partit grisot, totalment dominat pels de Penyarroia. Okobo va estar prou bé amb 13 punts i 7 assistències. Mam Jaité, prou bé, 10 punts, 4 rebots. Alfa Diallo, 12 puntets, 6 rebots, però aportació molt pobra. Per exemple, Mike James, 11 punts, 1 rebot, 1 assistència, 3 pèrdues i 2 recuperacions, menys 21 de Mike James, de menys 5 de valoració. Partit molt dolent dels de Obradovic, que van fer un 5 de 17 en triples. En canvi, contra la Virtus, història totalment diferent. Va començar la Virtus guanyant de 4 i després ja a partir del segon quart domini del Mònaco. Guanya per 3 al segon quart, 25-17 al tercer, 30-21 amb aquest més 16 final. Eli Okobo, que està sent potser la gran sensació, la nota més positiva d'aquest Mònaco al principi de l'Eurolliga. 20 punts, 6 assistències. Mam Jaité també 15.7 rebots. Mike James va aparèixer amb 19 punts, 3 rebots, 5 assistències. Jordan Lloyd, que torna a Mònaco, 11 punts. Va ser una mica més la versió del Mònaco que podem esperar amb aquests anotadors increïbles al perímetre. Anem amb el Baskonia, que va tenir una setmana força curiosa. Ve de guanyar el Barça Eurolliga aquest passat diumenge i primer va jugar contra el Madrid. Va guanyar. Pablo Laso va guanyar a Chus Mateo. Marcus Howard, 15 puntets, 3 de 6 en triple, 1 de 4 en 2. Sedekerskis, 17 de valoració. Chima Moneke, 21 de valoració. I Khalifa Diop, 15 de valoració. Diop, 8 punts, 7 rebots. Sedekerskis, 8 punts, 8 rebots, 5 assistències. Jugador total. Chima Moneke, 14 punts, 5 rebots, 2 assistències. Partit d'ofici, de sacrifici, d'esforç super treballat, gran victòria del Baskonia. I què passa? 2 dies després se'n va a Lió a jugar contra l'Esvel i perd 76-69, menys el tercer quart, que va recuperar una mica el Baskonia. Perd de 8 el primer a l'equip de Pablo Laso, perd de 4 al segon i perd de 8 l'últim. Al final, les sensacions van ser pitjors que al marcador final, que són només 7 punts. Poca gent a destacar. Donta Hall, Chima Moneke, 18 punts, 8 rebots, 4 assistències, i Donta Hall amb 7 rebots i 15 punts van ser els dos més destacats de l'equip de Pablo Laso, que va competir molt bé contra el Madrid. No va estar tan encertat en el gent competitiu contra l'Esvel i és una derrota que pot fer mal als interessos del Baskonia, sobretot per tema playoff. Avancem, ens toca l'Estrella Roja, que continua, tot i perdre amb el Barça, continua amb les grans sensacions. Diria que és la gran sorpresa d'aquesta Eurolliga o d'aquest inici de competició. Esclafa el Fenerbahçe, a casa del Fenerbahçe, 57 l'equip turc, 76 l'equip d'Esferopoulos. Destacats d'aquesta pallissa, 57-76 de l'Estrella Roja. Cody Miller McIntyre, l'ex-Baskonia, precisament 8 punts, 3 rebots, 8 assistències, continua en el seu camí quasi sempre amb la seva cita amb el doble en cada partit d'Eurolliga. Cody Miller McIntyre, Bolomboy, que sembla, no sé, Patrick Ewing, 18 punts, 11 rebots. Mike Down va estar molt bé, que ha tingut una bona setmana, 14 punts, 5 rebots. Nedovic, 17 punts en aquest rol de sortides de banqueta, 6è home, 17 punts, 2 rebots i 3 assistències. Després arriba el Barça a Belgrad, pròrroga. L'àrbitre, ho tinc aquí apuntat, l'Eurolliga va reconèixer 7 errors arbitrals, uns afectaven a un equip, els altres afectaven a l'altre equip. Van reconèixer 7 errors arbitrals només en els últims minuts de partit, entre últim quart i pròrroga. Com diem, se'n van a la pròrroga, que va guanyant als últims 5 minuts 10-14 al Barça, que es reflecteix en el 94-98 final, i després parlarem del Barça. Ara, per part de l'Estrella Roja, de nou, Bolomboy, 11 punts, 7 rebots, Kalinic,
19 punts, 3 rebots, no sé si estaria picat, imagino que sí. Iago Dos Santos, que va explotar, 23 punts, 5 de 7 en tirs de 2, 2 de 4 en triples, 7 de 8 en tirs lliures del brasiler, 23 punts i una assistència. El Barça va saber competir molt bé, ja ho parlarem després, però l'Estrella Roja, que jo crec que baixarà, però compte, perquè de moment ja té 4 victòries, perdó, 3 victòries i una sola derrota, està empatat amb Barça, Mónaco, Zalgiris i Fener. Jo crec que desinflarà, que punxarà una mica, però veurem fins on pot arribar i a quins rivals pot molestar, perquè crec que l'Estrella Roja, sense ningú esperar-ho gaire, es pot convertir en un d'aquests rivals que potser no es classifica a playoff ni tan sols a play-in, però sí que pot empipar i fer la guitza a molts equips potents que tenen aspiracions de playoff i restar victòries que seran importants pels equips que comentem. Toca parlar de l'Emporio Armani, un equip que hauria d'espavilar, dit ràpidament, vale? Primer, perd de pallissa al Pireu, 89 Olympiacos, 68 Emporio Armani Milà des del primer quart. Ja estava tot escrit, només van ser 6 punts, fins al descans està allà, al Milà, inclús al tercer quart mig remunta, però després Pesenkov i companyia es posen les piles i l'equip grec passa per sobre de l'italià. Aviam, destacats d'aquesta desfeta del Milà contra Olympiacos. Serà complicat, però Zach Lidey, 16 punts, 5 rebots, 2 assistències, 18 de valoració. Gianpaolo Ricci fent feina bruta, 11 punts, 2 rebots i molt sacrifici, i molta obediència de Gianpaolo Ricci, que és el jugador o un dels jugadors del Milà que fa la feina fosca en aquesta posició 4 o de 5. I Shavon Shields i Mirotic, 5 puntets els dos, 0 de 3 en triples, Mirotic, 1 de 3, Shavon Shields, 1 de 4 en tirs de 2, el danès, 2 de 6 al montenegrí nacionalitzat espanyol. Poca cosa de les grans estrelles. D'altra banda, la setmana ha estat més dura encara pel Milà, perquè no només va perdre la pallissa contra l'Olympiacos, que dius, bueno, mira, al final pot ser. És que anava guanyant de 27 contra els Zalgiris en el segon partit d'aquesta doble jornada. Armani Milà anava guanyant de 27 en el quart quart. Zalgiris fa un parcial espectacular. 16-37. 16-37 en l'últim quart i Zalgiris que assoleix una fita històrica i és la segona remuntada més gran o més ampla de la història. Va remuntar a l'equip de Trinchieri 27 punts a l'equip de Messina, dada curiosa, el rècord, que no el va trencar els Zalgiris, el rècord el té, són 28 punts, es va quedar a 2 punts del rècord, l'equip de Trinchieri, són 28 punts i l'equip que va remuntar va ser el Asseco Procom Dinia a la temporada 2012-2013 contra el Montepaschi Siena, mítics equips els dos equips, sobretot el Siena. Desfeta de nou del Milà, que cau, com hem comentat abans, a la 17a posició amb una victòria i 3 derrotes. Que no entenc com se li va escapar aquest partit al Milà. Va acabar perdent 82-85 amb aquest 16-37 de l'últim quart que comentem. I a destacar Mirotic, 17 punts, 11 rebots, 3 assistències, 27 de valoració. Bolmaro, 12-2-3. Dimitrevich, 11-2-4. Van estar prou bé. Lidey complidor amb 13-4-2. Però li falta... És que no sé què li falta a aquest Milà. No vull fer anàlisis perquè no vull que s'allargui gaire el vídeo, però és que Milà ha de canviar coses i no sé si... Jo començo a pensar que ha de ser Messina, perquè si no, no sé què falla en aquest equip que cada any té molt bona plantilla i cada any decep. Avancem i parlem del Barça. Ja hem comentat els seus dos partits perquè ja hem parlat del Mónaco i de l'Estrella Roja, però en clau Barça, el 86-71 del Mónaco. Destacats, Kevin Panther, que ja el vam poder veure a l'ACB en la seva millor versió abans d'aquest partit, però a Eurolliga va ser el primer partit contra Mónaco que vam veure la versió més propera, més real de Kevin Panther, del fitxatge més important del Barça d'aquest estiu. 21 punts, 3 rebots,
3 assistències, Vesely molt bé amb 10 punts, 6 rebots, 2 assistències, la Provítola 13 punts, que recuperi aviat el bo de Nicola Provítola, Jabari 16 punts, 5 rebots, 3 assistències, gran victòria, molt coral de principi a fi del Barça. I si parlem de la victòria del Barça contra Estrella Roja, 94-98 a la pròrroga, Kevin Panther de nou. I sembla que estarà bastanta estona arrossegant aquesta gran dinàmica, aquestes bones sensacions, l'anotador nord-americà amb passaport serbi. Panther contra el seu exequip Estrella Roja, 26 punts, 3 rebots, 4 recuperacions, 30 de valoració. Va estar molt bé. Vesely també amb 19 punts i 5 rebots. Bill i Sato van ajudar amb 11 punts, Sato amb cistelles importants al final. El txec 11-3-6. Gran setmana al Barça. Llàstima que va perdre a l'ACB contra el Baskonia. Passem del Barça al Bayern, que ha tingut una setmana no apta per cardíacs. Primer perquè va perdre 86-78 contra el Partizan a casa seva. Poc a destacar, Ops va tenir una bona ratxa al tercer quart i ell, Booker i Weiler-Babb van ser els que van empènyer aquesta reacció al tercer quart de l'equip bavadès, però que al final es va quedar en res, victòria del Partizan. L'interessant és el següent partit, que és un autèntic partidàs i l'heu de veure encara que hagin passat dies. Bayern contra París. Bayern de Munic 109, París 107 i sense pròrroga. Sí, has escoltat bé. 109-107 sense pròrroga. Us canto els quarts. 24-21 per Bayern, 30-26 per Bayern, 27-31 per París i 28-29 per París. Victòria més 2 de l'equip de Gordon Herbert, Carsen Edwards, màxima anotació de la seva història a l'Eurolliga, 32.6 de 8 en triples, un rebot i una assistència. 32 punts Carsen Edwards, 27 de Shabazz Napier amb 5 assistències. Va estar acompanyant perfectament a Carsen Edwards. Després Devin Booker amb 21 punts i 7 rebots. Van ser els 3 grans jugadors d'aquest partit pel Bayern. Òscar da Silva, 13 punts, 7 rebots, 1 de 2 en triples. Bona setmana pel Bayern, que ha fet disfrutar, tot i la derrota del Partizan, als seus fans. I anem amb l'Asvel. Ja han comentat la seva derrota amb l'Alba de Berlín. Parlarem només de la seva victòria, 76-69, contra el Baskonia, perquè hem de parlar de Theo Maledon. 25 punts, 6 rebots, 3 assistències, 3 recuperacions, 3 pèrdues també, 36 de valoració. Hem de parlar de Theo Maledon i de Nil Sacó. 14 punts, 12 rebots, 3 recuperacions pel pivot de l'Asvel. Aviam, Theo Maledon fa tota la pinta que pot sortir, encara no ha sortit res, però hi ha equips, per exemple a Madrid, amb la lesió d'Andrés Feliz, en el vídeo de qui ha de fitxar, qui necessita fitxar el Real Madrid, que el teniu en el canal de YouTube, van parlar de Theo Maledon i, compte, perquè el Barça se li ha lesionat de gravetat molts mesos l'Apro, ja ser un bon fitxatge, Theo Maledon també. I Nil Sacó, pivot, molt contundent, molt físic, que matxaca, que va jugar per sobre la cistella, que intimida, ja en farem un vídeo perquè és un jugador molt interessant. Toca parlar del Maccabi, ja ens queden pocs equips. Va perdre contra l'Efes, ja l'hem comentat. Va guanyar contra el Partizan, va perdre contra el Partizan 79-91. I el Maccabi, que està amb aquesta sensació de no saber més o menys on anar, no saber quin és el seu objectiu real. Jokubaitis continua lesionat i sembla que pot marxar. Jordan Lloyd ja va marxar, han fitxat a Saben Lee, que va fer un partidàs contra l'Efes, 20 llargs punts, si no recordo malament, 79-91. Del Maccabi és difícil treure conclusions, perquè tenen això tot el tema de la guerra, ja ho hem parlat. Difícil treure conclusions amb aquest equip, perquè jo crec que tindrà forces moviments, anem a dir-ho, durant la temporada. Parlem de l'Olympiakos, que està a dalt de tot, no ho està, perdó, perquè està amb 2-2, amb aquesta derrota contra l'Efes, 91-89. Em preocupa poc. El que més em preocupa d'aquest Olympiakos, tot i els 20 punts contra Efes d'Ivan Fournier, és que el jugador francès no sigui tan determinant
com ens podíem esperar. En un equip que tens Bezenkov, Papanikolaou, Fall, Milutinov, Vildoza, Wolcap, Petrusev, McKissick, Tyler Dorsey, Papanikolaou, Bezenkov i Fournier. Fournier, està clar que Bezenkov és la gran estrella, ja em deixo Alec Peters. Fournier, com a segona estrella d'equip, els 20 punts no em serveix, no m'acaba de convèncer gaire el seu inici d'Eurolliga. Parlem del Panathinaikos, que ha sumat 2 derrotes consecutives contra el Madrid i contra el París Bàsquetbol, el debutant. Contra el París per 84-80, contra el Madrid per 90-86. El Panathinaikos, destacables, Kendrick Nunn, Lesort, Lorenzo Brown, per exemple, 14 punts de Brown, 16 de Nunn, 19-11 de Lesort, Kendrick Nunn, 16 punts, 8 rebots. Tampoc em preocupa gaire, us he de ser sincer, aquesta derrota de Panathinaikos, aquestes 2 derrotes de Panathinaikos. Després de fer 16-8, Kendrick Nunn contra el Madrid es casca un 23 punts, 4 rebots, 6 assistències. No em preocupa, crec que ha adaptat força bé al Panathinaikos, inclús jo que l'Olympiakos els seus fitxatges. Vull veure Cedi Osman, vull uns quants partits més del turc per veure com acaba de ser el seu rol i si acaba de rendir bé. I a veure si Marius Grigonis veurà molt rebaixat el seu rol, imagino, amb els fitxatges que ha tingut aquest estiu. Parlem del París, perquè va perdre contra el Bayern, ja l'hem comentat, ha guanyat contra el Panathinaikos i crec que faré un vídeo només de l'equip de Thiago Splitter, perquè si veieu el partit contra el Panathinaikos i contra el Bayern, flipareu. Nadir Hifi, TJ Shorts, Tyson Ward, tenen molts jugadors, sobretot aquests 3, sobretot els 2 primers que he dit, Hifi i Shorts, dos jugadors que si t'agrada el basquetbol t'enganxen al partit. Els heu de veure, no us vull fer gaire spoiler, vull que us emporteu la sorpresa, ja us dic, faré vídeo del París analitzant una mica els seus jugadors, el seu joc, perquè mola molt de veure, i és un equip que pot ser força punyetero, pot ser força punyetero pels equips grans de dalt, no dic que vagi a fer, inclús no crec ni que arribi a play-in. Jo crec que unes 10 victòries sí que pot aconseguir, i aquestes victòries que aconsegueixi el París seran victòries que rasqui equips que sí que volen estar a playoff, i això farà que la classificació i l'Eurolliga sigui molt més boja encara. Del Partizan ja hem parlat, sobretot a destacar Carlik Jones, Isaac Bonga, que ha estat una mica millor aquesta setmaneta, però molt coral les victòries. Sterling Brown, Brandon Davis, Lumberg, Carlik Jones, Fran Ntilikina, van tenir pocs minuts, però va tenir minuts, per exemple, Mario Nakic i Tyreek Jones, que està a un nivell espectacular, un pivot, un 5 de tota la vida, tradicional, però que a mi m'encanta, intimidador, continua bé, finalitza bé, treu moltes faltes. Parlem del Madrid, canviant de tema, derrota contra el Baskonia 76-72, ja l'hem comentat, victòria contra el Panathinaikos 90-86, que potser va fer una mica escombrar aquestes males sensacions, aquests mals pensaments, aquesta mala imatge d'aquest inici de la campanya tant a l'ACB com l'Eurolliga. Campazzo de nou jugant una minutada tremenda, 31 minuts, 19.5 rebots, assistències, de nou el millor del Madrid, i el Madrid que tot i la victòria contra el Panathinaikos continua amb aquestes sensacions de ai, no dic que es quedin fora de playoff, òbviament que no, però compte que poden patir força més que la temporada anterior si no tenen fitxatges. I parlem d'un equip que sí que està patint de veritat, perquè va últim, encara no ha guanyat cap partit, va 0-4, i no esperàvem que després de 4 partits els perdés tots, i no esperàvem que la Virtus de Bologna, Luka Banchi, estigués aquí. No parlo de destacats perquè és complicat. A part de Schengelia, tots els altres han de fer una passa endavant molt més brutal. Cordinier, Clyburn, que ja us vaig dir que crec que els hi sortiria massa car, Hackett, Sigic, tots. Crec que la Virtus, més que un tema d'encert, que també el que li falla és un tema de rols,
saber quan li toca tirar-se-la a cadascú. Jo crec que Luca Banchi i els seus ajudants tenen feina a fer. I tanquem el vídeo, que si no ens sortirà etern aquest vídeo, amb els Zalgiris. Juntament amb l'Estrella Roja, l'equip revelació. El Zalgiris va quart, però empatat amb els altres 3 que té per davant, 3 victòries i una sola derrota a l'equip de Trinchieri, que va remuntar aquests 27 punts al Milà, que va guanyar a casa a la Virtus en un partit d'infart, en un partit superigualat fins al final, 82 a 85 al Milà, 68 a 71 a la Virtus, i que només ha perdut contra Olympiacos i va estar a punt de guanyar-lo. I Zalgiris ja ha jugat contra Barça, ja ha jugat contra Olympiacos, ja ha jugat contra Virtus i ja ha jugat contra Milà. El calendari no ha estat gens amable amb Zalgiris i de moment s'estan en sortint amb una gran nota, amb un excel·lent equip de Trinchieri que juga molt divertit, que sí que té els rols i sí que sap quan i com serà i qui serà de tirar. Sylvain Francisco té les claus d'aquest equip i després tens Mitikulanobas, Dunston, Vidutis que et pot ajudar en atac sobretot, tens altres jugadors com Wallace, per exemple, que ajuda molt en l'anotació, és un base de un 1-2 de 2 metres, després tens Alekavicius que sempre fa feina, Brasdeikis, Dovidas Giedraitis ha començat, jugador desconegut, va fer 21 punts, 3 de 4 en triples contra el Milà, 4 assistències en 34 minuts, jugador especialista defensiu, o més que especialista, molt bon defensor, base, organitzador, no és protagonista, és un base de tota la vida, super diferent a Francisco, però que li està donant un ordre, una anotació i una defensa enganxadíssima i molt pesada als altres bases, que és un aspecte molt positiu en Bodan Dovidas Giedraitis per l'equip de Trinchieri. Després tens a Matthew Mitchell, per exemple, Deividas Sirvidis, també té jugadors molt interessants i falta incorporar en aquesta rotació, en aquesta plantilla, Brady Manek, que va jugar un minutet i mig contra el Milà, i a poc que surt de lesió, el 4 tirador dels Estats Units, a poc s'anirà sumant una peça més a aquest Zalgiris que fa por. Tanquem el vídeo d'Eurolliga, de doble jornada d'Eurolliga. Sé que és molt llarg, però bueno, així hem pogut parlar una mica millor de tots els equips. Ja he dit, tenim vídeos pendents. Tinc un vídeo pendent d'aquesta setmana amb un periodista top, que us molarà molt d'aquí de Catalunya. Aneu pensant aviam qui serà, ja us faré la promo. Però el que sí que vull dir és que moltes gràcies a tots els que esteu recolzant el canal, això ho vull deixar clar abans d'acabar aquest vídeo, i tots els que mireu els vídeos i no esteu subscrits. Però què feu, per favor? Feu-nos un favor, feu-me un favor, subscriviu-vos, que així jo sé que us mola el contingut que faig i el continuaré fent i dona forces per seguir amb el projecte. Moltes gràcies pel recolzament i ens veiem en el següent. Adeu!